Este quinto certamen, pues él explicará posteriormente las bases de ese concurso, pero decir que desde el Ayuntamiento estamos muy contentos de las cuatro ediciones anteriores. En la del año pasado, la cuarta, fueron 136 obras las que se presentaron y según pudo expresar el jurado, fue de una magnífica calidad y por lo tanto, pues posteriormente a este concurso que se iniciará a partir de hoy para presentar las obras hasta el 14 de mayo, posteriormente las obras finalistas elegidas por el jurado y los ganadores serán expuestas en el Auditori de la Mediterránea. Crec que si en els moments en què corren tan estupends per a la imaginació, però tan poc receptius per a l'economia, val a dir que es mantinga un premi d'aquesta singularitat de pintura abstracta en un poble com la Nucía diu molt de la seva capacitat en els dirigents i també de la voluntat d'estar ben pròxims i afirmats en els projectes culturals que involucren en l'àmbit universitari, en aquest cas de la Universitat Miguel Hernández d'Elx. Dir que en aquest any, com en els precedents, no així com la edició passada, però sí com les anteriors, el format de les pintures serà de uno per uno, tornant així un poc al compromís que al principi vàrem establir com una mesura on es podia plasmar ben bé l'art abstracte. Que hi haurà dos premis econòmics, l'un de 1.000 euros i un altre de 300, o accessi de 300, que correria a càrrec de la universitat i el primer premi a càrrec del municipi de la Nucía. Que la recepció de les obres va des del mateix dia d'avui, presentació del premi, fins el dia 10 de maig. I que el lliurament serà el dia 17 de maig per la vesprada.